El govern de les Illes ha presentat el primer pla industrial de Balears. S'ha consensuat amb els agents socials i es preveu executar-lo en 10 anys. Suposarà una inversió de més de 600 milions d'euros en 10 anys. Es tracta de la primera radiografia de la indústria de les Illes Balears feta pel govern. El pla industrial pretén destinar 638 milions d'euros fins al 2020 per potenciar el sector. Són doblers a invertir en una indústria que redueix el seu creixement any rere any des de l'any 1995. El concepte d'indústria s'ha ampliat i també s'inclouen sectors tradicionals com el calçat o els mobles, sectors emergents com l'audiovisual, però també el de les noves tecnologies de la informació. Podríem pensar que estaríem parlant de 5-6 mil llocs de feina aproximadament de manteniment i, evidentment, en sectors emergents, en sectors de noves tecnologies, en la creació de noves dotacions en aquests camps. El govern ha consensuat aquest pla industrial amb els agents socials, però no amb el Partit Popular. Aquest govern, quan va arribar en el govern, se va trobar un caramull d'improvisacions i deixarà un caramull de planificacions, per tant, un canvi bastant substancial. El pla té com a objectius principals apostar per la innovació, la formació i la internacionalització del sector.